juguen millor perquè entrenen millor i si la feina és més productiva que la de setmanes enrere és també per la relativa continuïtat d'un bloc que ha patit sotracs importants amb multitud d'absències provisionals o permanents inesperades. La derrota ajustada de l'altre dia és una bona prova que l'actual ADT Torreforta no té res a veure al de les primeres jornades de Lliga EVA. És el primer partit que ens sentim que som un grup, que som un equip amb els que hem estat entrenant i això. Comença la cosa a rutllar alguna cosa millor, però encara ens falta aquest pas per aconseguir fer el canvi a guanyar partit. Tenim molts moments que ens sentim dintre el partit, que ens sentim competitius, però és cert que quan desconnectem i fem aquest xip ens en van al risc tot el que hem fet. Encara queda alguna cara nova per incorporar després de la de Gerard Estabanell, que va debutar just després de signar amb els de Ponent. Mentrestant, el cos tècnic insufla dosis de positivisme i confiança a la plantilla per relativitzar un balanç capgirable de 0 victòries i 5 derrotes. El Borja el que ens diu és que anem en el camí que ens toca, cosa que ens ajuda a veure-ho en els entrenaments, en els partits, ens indica molt, sobretot en reforç de vídeo, en situacions específiques, i molt de reforç positiu en això, no? Que és el camí que hem de fer, que cada cop que anem construint, que anem ficant un pau més, anem guanyant amb més confiança. L'EVA descansa aquest cap de setmana i l'ADT Torreforta reprendrà l'activitat a Castelldefels el 31 de gener.